Notícies en xarxa, amb Vanessa Raja. Les 9 i 11 del matí encarem ja aquesta tercera hora de Notícies en xarxa, com comentàvem, avui canviant l'estructura habitual d'aquest terç del programa. Sempre és una part del programa en què intentem aprofundir amb l'actualitat, però avui, pràcticament de forma monogràfica, la dedicarem a la política i, en concret, a les eleccions, en principi del 14 de febrer, ja veurem finalment quan es celebraran, i encetem així una ronda d'entrevistes en profunditat amb candidats o amb persones que estan a llistes electorals. Una ronda que avui encetem amb la senyora Lorena Roldán, que és número 2 del Partit Popular a la llista per Barcelona. Què tal? Molt bon dia, senyora Roldán. Benvinguda. Bon dia, moltes gràcies. Gràcies per venir al Notícies en xarxa. Avui dèiem, ara dèiem, que una de les grans incògnites és saber la data de les eleccions. Estan convocades pel dia 14 de febrer, però demà precisament hi ha una reunió de partits on s'ha d'acabar de decidir si aquestes eleccions es podran fer o no a causa de la pandèmia. Què en pensa? Bé, nosaltres portem molt de temps avisant, des que ja sabíem que aquesta convocatòria arribaria, una mica pel tema judicial també del senyor Torra. No era nou que aquestes eleccions podien caure a la tercera onada de la pandèmia, i ja veníem advertint de la situació. No volíem que al final s'haguessin de prendre mesures a correcuita, com sembla que estem fent ara, no? Falta un mes per les eleccions i encara no sabem si es podran celebrar o no. Ahir vam tenir ja un debat al respecte en la Diputació Permanent, demà hi haurà la mesa de partits per parlar del tema, i és evident que nosaltres el que prioritzarem serà la salut de les persones, com no pot ser d'una altra manera. És veritat que les dades han empitjorat en els darrers dies, que estem en un pic de contagis, que sembla ser també que anem cap al col·lapse sanitari a les UCIs, i per tant això són dades que hem de tenir en compte. Ara, el que no ens agradaria és que, en comptes de tenir aquestes dades com a referència, se'n tinguessin unes altres, com per exemple la demoscòpia, com van les enquestes, no? Si els partits separatistes que formen govern no els hi acaba d'anar bé les enquestes, doncs que puguin decidir si es fan o no les eleccions, si s'endarrereixen o no per aquests motius, no? Crec que això seria una irresponsabilitat i, per tant, nosaltres en això no donaríem suport. Jo també vull recordar que s'acaben de fer relativament fa poc unes eleccions als Estats Units, que d'aquí dues setmanes hi haurà eleccions també a Portugal, que a més estan en un confinament total. Vull dir, les eleccions, si hi ha mesures de seguretat, s'han de poder fer també. Potser el govern va una mica tard en el sentit de promocionem el vot per correu, no sé, potser siguem una mica creatius, no? En comptes de que les eleccions siguin un diumenge, doncs ampliar-ho dissabte i diumenge, fer trams horaris, ampliar també els col·legis electorals. No sé, crec que hi ha tot un seguit de mesures abans de decidir, mira, no les fem. Perquè, clar, si ara anem al maig, o fins i tot avui llegia algú que proposava a setembre, clar, no podem tenir un govern en funcions etern, perquè estem vivint una de les pitjors situacions, probablement, que hem viscut en aquest segle, no? amb una pandèmia sanitària, a més ara amb aquesta nova variant que ve de Regne Unit i que està fent també estralls, i per tant necessitem un govern fort, un govern efectiu, un govern responsable, que pugui prendre totes les mesures, no com estem fent ara que treballem amb una diputació permanent, i clar, crec que seria convenient també tenir en compte tots aquests criteris per prendre la millor de les decisions. En tot cas, ja veurem què és el que passa. Demà sabrem exactament quin serà el futur a un termini molt curt, a un mes vista, just, que és el que queda per aquestes eleccions. Senyora Roldán, si a mi algú m'hagués dit fa unes poques setmanes que jo l'entrevistaria sota les sigles del Partit Popular, potser m'haurien d'haver pessigat per dir, no pot ser. Ha estat una de les notícies de les últimes setmanes, el seu salt, en aquest cas, de Ciutadans al Partit Popular. Expliqui'ns-ho, perquè ja sap que sempre hi ha dobles lectures, quan hi ha moviments polítics, hi ha que ho interpreta com un gest potser de revenja cap a Ciutadans després que vostè fos descavalcada del lideratge del partit, tot i que va ser triada per la militància. Ens ho pot explicar, sisplau? Doncs sí, i tant, cap problema. I a més, vaig voler fer una carta també per fer-ho públic, sobretot era una carta que estava adreçada a la militància, no? Precisament per aquest recolzament que jo vaig rebre ara fa un any i mig en aquestes primàries, que a més va ser amb un suport molt, molt ampli del 86%, i jo volia explicar també els motius. No és només
no hi ha només una raó, són moltes que al final fan un conjunt que et fa prendre aquesta decisió de deixar la formació en aquest sentit. Sí que és veritat que jo en els darrers temps hi havia coses que no m'acabaven d'encaixar amb el que havíem fet fins ara o amb el que havia suposat Ciutadans fins ara. Jo amb la mateixa carta parlo de l'objectiu de Ciutadans quan neix precisament aquí a Catalunya, que l'objectiu no és un altre que donar una alternativa al separatisme, que aconseguir tenir un govern aquí a Catalunya que sigui no nacionalista i que estigui pensant en defensar valors com per exemple la llibertat o la unitat o la convivència que s'han posat en perill aquí en Catalunya, especialment en els últims anys. Clar, aquest era l'objectiu primer de Ciutadans. És veritat que després Ciutadans creix i fa un pas a nivell nacional, arriba també al Congrés dels Diputats, i crec que aquí hi ha la clau. Hem de ser molt ingenus per pensar que el procés únicament es circumscriu a Catalunya. El procés ha fet el salt també a Madrid i el tenim instal·lat també al Congrés dels Diputats. I tenim un govern socialista i d'Unides Podemos que no té cap inconvenient en anar de la mà en formacions com per exemple Esquerra Republicana, que Esquerra Republicana té un objectiu molt clar, que és separar Catalunya de la resta d'Espanya, no perquè ho digui jo, sinó perquè és la reivindicació política d'aquesta formació, no?, d'Esquerra Republicana. I tenim un president del govern que no dubta a l'hora de fer dependre la governabilitat d'aquest país d'una formació com Esquerra Republicana, i que fins i tot li fa concessions, com la darrera que hem vist a la llei CELA, la llei d'educació, d'eliminar el castellà com a llengua vehicular a l'escola. Jo crec que aquí les formacions que han nascut amb aquest objectiu i amb aquesta vocació de ser alternativa al separatisme han de fer també una oposició en aquest sentit. I per tant, està bé que tinguis una política de mà estesa, perquè hem viscut un any, el 2020, molt complicat, però aquesta mà estesa també ha de tenir un límit. I quan tu veus que el govern sempre tria els mateixos socis, quan tu veus que el govern no té cap intenció de mirar cap a una altra banda, sinó que ja està molt còmode amb aquests socis que tenen un projecte polític molt determinat per Catalunya, home, aquí t'has de plantar. I per tant, jo veus una mica el panorama i dius qui és la formació ara mateix que defensa aquesta doble alternativa, no? Una oposició al separatisme però també al sanchisme. I a dia d'avui l'única formació que està fent això és el Partit Popular, i jo em sentia molt més còmoda i amb els meus principis o els meus valors més representats per aquesta formació que no pas per Ciutadans. Si li sembla, incorporem ja a la conversa, com havíem promès, a les companyes que ens acompanyaran, valgui la redundància, des d'ara fins al final de l'entrevista, per continuar fent preguntes a la Lorena Roldán. La saludem ja. Rosa Salguero, cap de redacció de Televisió de l'Hospitalet. Què tal? Molt bon dia. La Pilar Gonyi, directora de Canal Taronja Televisió, també molt bon dia. I la Judit Espert, cap de continguts de Televisió del Ripollès, també molt bon dia. Incorporem-les a aquesta conversa, per tant, i si et sembla, Rosa, endavant, quan vulguis. Moltes gràcies, Vanessa. Senyora Roldán, a priori pot donar la sensació que el Partit Popular pretén, òbviament, ocupar una part de l'espai de Ciutadans. Voldria saber la seva opinió al respecte. Recordem que Ciutadans té 36 diputats al Parlament, que va ser la primera força, la força més votada a les darreres eleccions del 2017, i ara les enquestes li auguren una forquilla d'entre 14 i 16 diputats. Què n'opina al respecte? Fins a quin punt volen aquests vots? Bé, jo crec que el que hem fet nosaltres des del Partit Popular és crear un projecte més ampli que fins al moment, no? Un projecte transversal, un projecte plural, que a més és capaç de sumar diferents sensibilitats dins del constitucionalisme, i no parlo només per mi, sinó per exemple amb la incorporació també de l'Eva Parera, que també ve de l'espai de Barcelona pel canvi, i la idea és aquesta, no? És construir un projecte més plural on hi càpiguen més sensibilitats dins del constitucionalisme, perquè jo crec que potser el constitucionalisme ha comès un error, que és dividir-se. Jo crec que cada vegada que dividim el constitucionalisme, al final, qui surt beneficiat i qui s'enforteix és el separatisme. I per tant, jo he sigut sempre ferma defensora de crear un gran espai de la suma dins del constitucionalisme, i de fet, quan jo faig aquest pas enrere de la candidatura a un segon lloc, és per facilitar una coalició precisament amb el Partit Popular i amb el Partit Socialista, perquè em sembla que aquesta és la manera de poder oferir aquesta alternativa que necessita la ciutadania i que necessita Catalunya, al meu entendre. Jo vull recordar l'experiència que vam viure a les darreres eleccions a Catalunya, el 2017. Com bé recordàveu, guanya Ciutadans les eleccions. Això és un fet històric, no?, perquè per primera vegada un partit no nacionalista guanya les eleccions, però després, a l'hora de la veritat,
ens trobem que no es pot formar govern. Tenim una llei electoral injusta, els números no donaven, i de nou tornem a tenir un altre govern que torna a apostar pel procés, a més encapçalat pel senyor Torra, que a mi, si em permeten, doncs, per mi ha estat una legislatura que hem perdut totalment. Són 3 anys que hem perdut i que hem perdut no només temps, sinó també moltes oportunitats, molts recursos i la nostra posició també, no?, en comparació amb altres comunitats de la resta d'Espanya. Això no ens ho podem permetre. I per tant, hem de ser creatius en aquest sentit. Si ens tornem a presentar de la mateixa manera que ho vam fer el 2017, doncs segurament tindrem una mica el mateix escenari. I la idea que té el Partit Popular, doncs, és aquesta, és fer un constitucionalisme fort al voltant del Partit Popular, és el projecte que té l'Alejandro Fernández i que estem construint en aquest sentit. Jo m'hi trobo molt còmoda perquè crec que aquesta és la manera. Crec que hi ha molts catalans allà fora que estan esperant que el constitucionalisme vagi de la mà, i de fet ens ho diuen, i moltes vegades, i per què no sumeu? I la gent a vegades interpreta que és una mena d'ego, no?, dels partits, i jo crec que el fet de poder fer aquesta suma al voltant del Partit Popular demostra que no, demostra que estem disposats a construir aquest espai constitucionalista que sigui capaç d'oferir una alternativa i tancar ja aquesta etapa del procés aquí a Catalunya, que no ens ha portat res bo. Deixi'm que li repregunti al respecte d'aquest constitucionalisme, d'aquesta suma, i veu Vox dintre d'aquest bloc. Se sent còmode pensant que també el Partit Popular pot aspirar a aquests vots de l'ultradreta, o al revés, és l'ultradreta qui li pot arrebatar vots al Partit Popular? Com a dona, també li pregunto. Sí, doncs fixi's que en formacions com ara Vox, doncs potser podem compartir alguns punts, especialment, per exemple, en territoris com aquest, com Catalunya, no?, el que parlava abans de la defensa de la llibertat, de la Constitució, dels valors constitucionals. Potser compartim això, però sí que és cert que ens allunyen moltes coses de Vox, i per posar exemples, doncs, per exemple, nosaltres som defensors de l'estat de les autonomies, Vox ja ha deixat molt clar que no és el seu model d'estat, el Partit Popular és un dels grans partits europeus i estem a favor de l'europeisme i creiem, a més, que és bo que nosaltres formem part de la Unió Europea, i ho estem demostrant també ara amb la gestió de la crisi, no?, amb aquests fons, amb els Next Generation que arribaran i que seran vitals per poder recuperar l'economia. I, per exemple, doncs, Vox no, fins i tot ha parlat d'una mena de Brexit a l'espanyola, no?, d'un espèxit, i nosaltres això som totalment contraris. Per tant, potser sí que hi ha algun punt que ens pot unir dins del constitucionalisme, però hi ha moltíssimes altres coses que ens allunyen. Passem a Manresa. Pilar, quan vulguis. Gràcies, Vanessa. Senyora Roldán, les darreres enquestes els hi donen de 7 a 8 escons, més o menys. Podríem dir el doble del que tenen actualment. Com ho interpreta, tenint en compte que semblava que el Partit Popular es passaria a ser un partit residual? Bé, jo crec que és veritat que en les darreres eleccions el Partit Popular va patir una davallada, i crec que no cal maquillar tampoc una mica la realitat, no? Però és cert que en les darreres enquestes, doncs, hi ha una tendència a l'alça de creixement, i per tant, doncs, això també vol dir que s'han fet bé les coses, no?, durant aquests 3 anys. Jo crec que hi ha un punt d'inflexió en el moment en el que també des de la formació es fa autocrítica, que em sembla, a mi això em sembla que és vital i fonamental en un partit polític, però que moltes vegades no ho veiem, no? A vegades es mira cap a una altra banda, no? Tenim una davallada electoral, però es mira cap a una altra banda i no es prenen decisions. El Partit Popular va ser molt valent en aquest sentit, va reconèixer que potser no havia fet bé les coses, va aprendre de l'experiència i ara està oferint un projecte doncs, que és molt atractiu per molts catalans, a més, insisteixo, doncs, creant aquest espai ampli, transversal, plural, dins del constitucionalisme, i la prova de que això, doncs, està agradant, doncs, són també aquestes enquestes. Sí que és cert que jo no soc gaire partidària d'anar mirant les enquestes, perquè a més crec que les dades que ens han de preocupar avui són unes altres, són les dades relacionades amb la Covid, però bueno, la tendència està aquí i continuarem treballant perquè continuï a l'alça. També és cert que hi ha territoris que se'ls resisteixen, senyora Roldán. No és fàcil el paper del Partit Popular a Catalunya, i en aquest cas, per exemple, és el cas de les comarques gironines, no? Judit, des de Ripoll, és un terreny especialment complicat pel Partit Popular. Sí, exacte. En les darreres eleccions, per exemple, van perdre l'únic representant que tenien a comarques gironines, i de fet també es van deixar pel camí la meitat dels vots. No sé si, senyora Roldán, aquestes eleccions considera que ha de ser el moment de recuperar la confiança de les comarques gironines i intentar recuperar aquest diputat que van perdre a les darreres eleccions.
Doncs evidentment que sí, treballarem perquè així sigui, per poder recuperar aquesta confiança dels gironins també i que puguin veure en aquest projecte del Partit Popular la solució a moltes de les coses que estan passant, per exemple, a Girona, que està patint molt, sobretot zona de costa, no? Costa Brava, amb tot el que està passant amb el Covid, amb els negocis que estan tancats, són poblacions que a més, doncs, pràcticament el 80% de l'economia gira al voltant dels negocis i del turisme, i si tenim els negocis tancats, doncs evidentment la gent pateix molt. Nosaltres oferim també, jo crec que el Partit Popular és garantia de bona gestió, i així ho està demostrant en aquelles comunitats autònomes on governa el Partit Popular, on no ha fet falta potser tancar els negocis com ha passat aquí a Catalunya, perquè s'han pres altres mesures, que això és una cosa que nosaltres li reclamem al govern. No pot ser que passem del tot al res, no pot ser que no hi hagi un pla intermig, és a dir, jo entenc que potser arriba un punt en el que dius, mira, ho hem provat tot, les dades continuen augmentant, els contagis continuen augmentant i aleshores hem de tancar. Però no pot ser que sigui l'única solució que té el govern quan la cosa els hi marxa de les mans. S'han de fer cribatges massius, PCRs, mesures de seguretat, s'ha d'escoltar, perquè no s'està parlant ni escoltant els sectors afectats, i crec que ells també tenen aquesta sensació de desempara, i nosaltres el que oferim també des d'aquest projecte, doncs, és bona gestió. Doncs ara en parlarem, fem una petita pausa, perquè òbviament la pandèmia ha marcat la recta final d'aquesta legislatura, la primera va ser el procés, per tant, dos temes sobre els quals pivotarem després d'aquesta pausa, en aquesta entrevista amb Lorena Roldán. Fins ara. Notícies en xarxa. L'actualitat de més a prop. Notícies en xarxa. Edició Matí. Amb Vanessa Raja. Doncs dos quarts de 10 del matí encarem aquesta segona part de la conversa tranquil·la i llarga que estem tenint avui amb la número 2 del Partit Popular a la llista per Barcelona, Lorena Roldán. Òbviament, després de les eleccions, entre aquell moment de l'aritmètica, de les sumes, de veure quina és la correlació de forces, senyora Roldán, i sap vostè que s'obren moltíssims escenaris, alguns segurament són més fàcils, d'altres potser més complexos. No sé si des del Partit Popular es plantegen afavorir, per dir-ho així, un tripartit d'esquerres per evitar que no governin els independentistes. Una mica el que va fer Manel Valls a l'Ajuntament de Barcelona perquè no entrés Esquerra d'Ernest Maragall al govern. No sé si s'ho han plantejat, si això està allà al calaix porciaca, que es diu. Bé, jo crec que sí que és veritat que tothom sembla que parla de dues alternatives, no? O tornar a tenir un govern, doncs, clarament separatista, que estigui entestat amb el procés, o sembla que l'altra alternativa pot ser un tripartit amb el Partit Socialista, Esquerra Republicana i els Comuns. Jo em resigno a pensar que només hi ha aquestes dues opcions, i nosaltres optaríem per una tercera amb la que hi ha un Partit Popular fort i es pot construir un govern constitucionalista. I a vegades quan ho diem, no?, i la gent mira les enquestes i diu, home, però això pot passar, perquè fixem-nos, per exemple, en el cas d'Andalusia, jo sempre poso aquest exemple, que tothom ens deia, no, serà impossible treure el Partit Socialista, aquí tenim 40 anys de Partit Socialista a la Junta, no ho podreu aconseguir, i a dia d'avui tenim un govern, Andalusia, del Partit Popular, amb Ciutadans, que a més funciona molt bé, estem molt orgullosos d'aquest acord de govern, perquè està aconseguint coses bones per la ciutadania, i al final aquests han de ser els objectius i el canvi que nosaltres volíem per Andalusia, i si va passar allà, que semblava que era impossible, i que portàvem 40 anys de socialisme, per què no pot passar també aquí a Catalunya, no? I jo crec que també la intenció, quan fem nosaltres aquesta suma dins del constitucionalisme, és oferir aquesta tercera alternativa a la ciutadania. Aquí no estem condemnats a tenir sempre un govern nacionalista, no hi ha cap escrit, no?, cap profecia que digui aquí sempre hi ha. No, aquí són els ciutadans qui tenen la clau, i crec que han de ser molt conscients de què és el que triaran en aquestes properes eleccions. Un altre govern separatista tornaria a ser, pues, más de lo mismo, no?, que s'acostuma a dir, i ja tenim l'experiència, i sobretot aquests tres anys últims amb Torra al capdavant, que és que no hem aconseguit absolutament res, però ja no li parlo no només del sector constitucionalista, li parlo
de tota Catalunya, de fins i tot els independentistes, que el senyor Torra va prometre absolutament de tot i no ha aconseguit absolutament res per ells, no els ha aconseguit res. I per tant, jo crec que això també crea com molta frustració a la població, no? Perquè els estàs venent un projecte que no sustenten res i això no és bo. L'altra opció, que seria aquesta mena de tripartit, Esquerra, PSC, Comuns, bueno, ja hem viscut aquesta experiència aquí a Catalunya, no va sortir gens bé. Vull recordar la nefasta gestió econòmica d'aquell tripartit. Després van patir unes retallades salvatges aquí a Catalunya, moltes d'elles encara no les hem recuperat i així estem, també amb un sistema sanitari molt tocat i que ara doncs, estem patint amb aquesta crisi sanitària i per tant és que no és una bona garantia de gestió. I a més és que un tripartit on estigui dins Esquerra Republicana, doncs què vol que li digui? Tornarà a ser procés, potser li posaran un altre nom, potser l'intentaran disfressar una miqueta, que això al senyor Sánchez se li dona de meravella, no? Ven les coses d'una altra manera, el senyor Redondo és expert en fer aquestes coses, però al final tornarà a ser procés i jo crec que ara necessitem una altra cosa. Jo crec que aquí hem de deixar enrere aquesta etapa, una etapa d'un procés i un projecte polític fracassat, que no ha aconseguit res, i necessitem encetar, sobretot, una etapa de reconciliació a Catalunya, de convivència a Catalunya, però també una etapa, com li deia abans, de bona gestió sanitària, bona gestió econòmica, hem de ser capaços de crear llocs de feina perquè les famílies s'estan passant molt malament i qui ofereix aquesta garantia és el Partit Popular. També és cert, i vostè ho sap perfectament, que el PSC ha canviat de candidat, ha entrat Salvador Illa, hi ha feeling, hi ha bon feeling entre Esquerra Republicana i el PSOE, en aquest cas a Madrid. No sé si aquest recanvi de candidat pot fer que es puguin refer ponts entre aquestes dues formacions aquí a Catalunya i que potser hi hagi enteses que potser en altres moments eren impensables. Jo és que crec que no hi ha gaire diferència entre el senyor Iceta i el senyor Illa. Al final, doncs, els dos són del Partit Socialista i no ens hem d'oblidar qui mana el Partit Socialista. El Partit Socialista mana el senyor Sánchez i el senyor Sánchez a dia d'avui no va sol. Ell porta un pack, no? I porta el senyor Iglesias, porta el senyor Rufián, porta també els senyors de Bildu i aquest és el pack que ens ofereix el Partit Socialista a dia d'avui. I per tant que ningú se li oblidi que el que està planejant el Partit Socialista és precisament fer aquest tripartit. A mi em fa molta gràcia quan llegeixo declaracions del senyor Iceta o el senyor Illa, no pactarem amb cap força separatista, no ho farem. I clar, un es mira una mica la foto dels ajuntaments arreu de Catalunya i te n'adones de tots els pactes que té el Partit Socialista amb Esquerra Republicana, però és que fins i tot amb la CUP. O sigui, hi ha municipis on el Partit Socialista, abans d'anar amb el Partit Popular, va estimar-se més anar amb la CUP. O sigui, això és el Partit Socialista i no ens n'hem d'oblidar. I per tant, jo el que demanaria a la gent és que, en comptes d'escoltar o d'estar pendent de les paraules que puguin dir el senyor Illa o el senyor Iceta, que estigui més pendent dels fets, perquè hi ha bastanta diferència entre una cosa i l'altra. Però, com dèiem, també haurem d'estar pendents de l'aritmètica, dels possibles pactes que hi pugui haver. Pilar, quan vulguis. Torno amb el tema d'aquest possible tercer tripartit que hi podria haver entre Esquerra Republicana, Partit Socialista i els Comuns. Què significaria per Catalunya i què significaria pel Partit Popular? Bé, jo crec que ja ho he explicat. Per Catalunya seria una molt mala idea tornar a reeditar un tripartit. Nosaltres ja hem viscut aquí l'experiència de dos tripartits anteriors, que va ser absolutament nefasta, nefasta. Vull recordar, per exemple, coses que van passar durant aquells tripartits. Jo, amb el Partit Socialista governant aquí a Catalunya, doncs, per exemple, van augmentar les multes lingüístiques, que són aquelles multes que es posen en alguns negocis que no rotulen els seus negocis en castellà, que això a mi em sembla una aberració perquè nosaltres aquí tenim més d'una llengua oficial, el castellà, l'espanyol és una d'elles i per tant quin problema hi ha en que es pugui retolar en una de les llengües oficials aquí a Catalunya. Doncs bé, per exemple, durant aquests tripartits i amb el Partit Socialista governant i presidint el govern de la Generalitat, doncs van augmentar aquestes multes lingüístiques. Crec que el que hem de fer és centrar-nos en un projecte que estigui pensant en recuperar la llibertat, la igualtat, la convivència a la nostra terra i mesures com aquesta són totalment contràries. Això per una banda. I per una altra banda, el que comentava abans. Estem en un moment en el que és primordial oferir bona gestió. Necessitem sortir d'aquesta crisi perquè no és només una crisi sanitària, això porta també aparellat una crisi econòmica i també una crisi social. Moltíssimes famílies que s'ho estan passant molt malament, els bancs d'aliments i moltíssimes entitats que ens estan alertant de que s'estan quedant sense existències per poder ajudar a les persones més vulnerables.
possibles. Estem vivint situacions molt dramàtiques i, per tant, necessitem gestors que estiguin centrats únicament en gestionar aquests problemes, no en fer coses com s'entesta el separatisme, doncs ara obro ambaixades no sé on, la NASA catalana, que a mi això em sembla vergonyós, 18 milions d'euros per la NASA catalana, que algú m'expliqui, o a mi no, que li expliqui a les famílies que s'ho estan passant tan malament, per què serveix aquesta NASA catalana en un moment tan complicat com aquest. Necessitem bons gestors i aquests tripartits doncs, ja han demostrat que no ho són. Doncs vinga, senyora Roldán, vostès que aspiren a gestionar la Generalitat, expliqui'ns com pensen revertir la crisi sanitària, social i econòmica que s'ha derivat d'aquesta pandèmia. Què pensen fer? És un escenari molt poc desitjable per qualsevol polític. És un escenari molt complicat, però els polítics estem per això, per gestionar aquestes... Quan tot va bé, tothom ho té molt fàcil, no? Quan tot va malament és quan s'ha de demostrar també la talla política. Jo crec que la primera de les actuacions que s'ha de fer és una repriorització dels recursos. No pot ser, i posava aquests exemples ara, que s'estiguin llançant els diners d'aquesta manera. No pot ser que en la primera onada de la pandèmia, per exemple, s'apugessin els impostos. O sigui, quan la gent s'ho està passant ja molt malament perquè està en un ERTO, perquè té el negoci tancat, que quan parlem dels negocis i les empreses, ningú es pensi a casa seva que parlem de grans empreses. Estem parlant de negocis familiars on segurament han gastat tots els seus estalvis que tenien de tota una vida i que ara els tenen tancats. Bé, doncs en aquell moment agafa la Generalitat i puja els impostos i puja un impost com per exemple el de successions, quan hi havia doncs, tantes famílies que estaven perdent éssers estimats per la pandèmia. A mi allò em va semblar una vergonya. Una vergonya. No pot ser que sempre la solució sigui posar la mà a la butxaca dels catalans. No pot ser, perquè després, quan mirem on es gasten els diners, doncs els diners no van a parar a les prioritats que té Catalunya. No podem estar obrint ambaixada a Japó, a Senegal i Austràlia, que són les últimes que s'han obert. No es poden gastar 18 milions d'euros amb el projecte de la NASA catalana. No és el moment de fer una NASA catalana. Mira, potser en una altra època no dic que no, però en aquest moment no podem gastar 18 milions d'euros. Pràcticament 300 milions també per TV3. Home, doncs això potser hauria d'haver anat a parar a la sanitat, per exemple, a les residències. És que estic convençuda que si li preguntem a la senyora Vergés si vol aquests diners, la senyora Vergés diu que sí. Per tant, però jo li pregunto a la senyora Roldán què volen fer vostès, no el que s'ha fet, perquè el que s'ha fet ja ho sabem, però doncs, què volen fer vostès? Doncs això, reprioritzar els recursos han d'anar allà on més es necessiten, que ara mateix, evidentment, és tot el tema sanitari, hem de reorganitzar tots els recursos sanitaris i també tot el tema relacionat amb els afers socials, perquè s'hauran de donar moltes ajudes a persones doncs, que a dia d'avui han perdut la seva feina o que estan sense tenir ingressos. Jo crec que això són les prioritats. Hem d'aixecar l'economia, com sigui. No pot ser que la solució, com deia abans, sigui tancar i acabem aquí el problema. No. S'han de donar ajudes. Si tu realment la decisió o l'última opció que et queda és tancar aquests negocis, has d'ajudar aquests negocis, els has de donar ajudes directes, no aquella vergonya, aquell nyap que van veure amb les ajudes als autònoms, que allò va ser una presa de pèl, sinó ajudes directes. Si fem una moratòria, per exemple, dels impostos i de les taxes, després no hi pot haver un recàrrec, que això també està passant, que això també és vergonyós. Com hem de pagar amb un recàrrec? Si és que no poden fer front ja a l'impost tal com està. Fem aquesta moratòria, ampliem els crèdits també que es puguin donar aquestes empreses, els hem de donar liquiditat perquè el dia que puguin obrir la persiana puguin subsistir i puguin aixecar aquell negoci. Necessitem també una baixada d'impostos generalitzada, és a dir, els diners han d'estar a la butxaca dels catalans, no han d'estar a la Generalitat perquè pugui fer el separatisme el que vulgui, han d'estar a la butxaca. Nosaltres portem un programa molt ambiciós, fiscal, de rebaixada d'impostos, d'eliminar impostos propis, que som la comunitat autònoma amb més impostos propis, a més és que s'han creat de nous, com per exemple el del CO2, rebaixar també el tram autonòmic de l'IRPF, que també som la comunitat autònoma que paga més IRPF. Hem de ser més competitius, ens hem de comparar amb aquelles comunitats autònomes que paguen menys impostos, perquè hem de poder competir en aquest sentit. Portem també un sistema de bonificacions a l'IRPF, doncs, per exemple, per escola bressol, per estudiar en llengua estrangera, per ajudes també al lloguer, pels llibres de text. Hem de fer totes aquestes mesures per poder ajudar a la ciutadania que es pugui refer d'aquest cop tan gran. Doncs anem a enviar un missatge a territoris específics de casa nostra, de Catalunya, que han patit molt la qüestió de les restriccions per la pandèmia, com són algunes comarques que s'han confinat només
en aquell cas. No és així, Judit? Tu vols parlar també d'aquestes comarques que s'han hagut de confinar en elles mateixes i que, òbviament, han patit molt més encara aquestes restriccions. Endavant, quan vulguis. Sí, exacte, senyora Roldán. Com bé sap, el Ripollès i la Cerdanya han patit aquestes restriccions extraordinàries i han deixat a molts sectors, com l'hostaleria i la restauració, tocats de mort. De fet, diuen que estan agonitzant. Quines són les seves propostes per revitalitzar l'economia d'aquests territoris i, sobretot, el sector turístic de muntanya? El primer de tot, i com deia abans, hem d'escoltar. Els gestors han d'escoltar, han d'estar a peu de carrer, han de parlar amb els afectats, perquè al final els propis afectats moltes vegades tenen la solució o com a mínim poden donar pistes de quina és la millor manera de gestionar, i no com ha passat ara, que el Procicat doncs, pren aquestes decisions sense ni tan sols tenir en compte l'experiència de les persones que estan patint aquests tancaments i aquestes restriccions. Per tant, la primera de totes de tot el que hem de fer és escoltar, parlar amb ells, sobretot moltes mesures de prevenció. Hem de fer cribatges massius, s'han de fer tests d'antígens, hem de prendre mesures que vagin encaminades a no fer aquest tancament total, sinó que hem de fer doncs, la manera de conviure salut i economia. Jo sempre dic el mateix, no hem de triar entre viure i respirar, ho hem de fer compatible, però per això necessitem planificar. I aquest, per mi, és el punt primordial. Això és el que ha faltat amb el govern de la Generalitat. No hi ha hagut planificació. Jo puc entendre que, per exemple, la primera onada doncs, ens agafés a tots desprevinguts, perquè era un virus desconegut, ningú sabia com gestionar-ho. I aquí hem sigut molt comprensius en aquest sentit. Però és que ara ja estem dins de la tercera onada, ja portem tots els mesos d'experiència, estem al 2021, portem molt de temps des de moltes formacions advertint el govern, necessitem un pla de contingència, necessitem un pla B, C, D o fins i tot E, el que calgui, ens han d'enganxar aquest virus preparats. I això no ha passat, i veiem doncs, aquestes improvisacions que fa el govern de la Generalitat, que un dia diu, avui podrà obrir el sector de l'oci nocturn, per exemple, i 24 hores més tard els hi diuen que no. Això crec que no és de rebut, sobretot quan la gent està doncs, comportant-se d'una manera exemplar doncs, fent cas de totes les recomanacions, seguint les instruccions, aquest Nadal que hem passat tan trist, no? Perquè la gent ha sigut molt conscient de que havia d'estar a casa seva i que no es podien fer reunions massa àmplies. Doncs hem de correspondre a aquesta exemplaritat per part també dels governs i dels dirigents, i crec que això és el que està faltant. Per tant, primer, doncs això, moltes mesures, prevenció, escoltar i revitalitzar també, no només fixar-nos en el sector turístic, que és veritat que jo també vinc de costa i és un dels sectors fonamentals, però també necessitem, per exemple, un pla de reindustrialització a Catalunya per tenir també indústria de la que tirar si tenim situacions com la que hem viscut doncs, arran de la Covid-19. El cert és que, com dèiem, aquesta legislatura ha estat marcat per la pandèmia, evidentment, i també, òbviament, pel procés. Per tant, Rosa, com vulguis. Sí, és obvi, la política dels darrers anys aquí a Catalunya, a casa nostra, està marcada pel procés també per una clara polarització de blocs. En aquest sentit, considera que és necessari rebaixar la confrontació que hi ha hagut i que s'ha vist en el Parlament o, per contra, el plantejament del Partit Popular seria perpetuar-la? Jo crec que necessitem molta moderació. Sí que és cert que al final, a més el que passa al Parlament i el que passa a la política, jo crec que també és un reflex del que està passant a la pròpia societat, i això és una cosa que ens preocupa moltíssim. No? Jo crec que sobretot a partir del 2017 s'obre una ferida aquí a Catalunya, hi ha una gran fractura a la societat catalana i estem patint les conseqüències d'aquesta crisi de convivència que per mi està generada doncs, per la irresponsabilitat dels partits separatistes doncs, quan van decidir tirar per aquella via unilateral que doncs no va sortir bé i que a més va fer molt de mal a Catalunya. No? I per tant, sí, necessitem superar aquesta etapa, necessitem que hi hagi una reconciliació entre catalans, ens hem de donar la mà. Aquí mai hi havia hagut conflictes de convivència. Catalunya sempre havia sigut una terra d'acollida, una terra plural, oberta al món, on tothom volia venir, i ara el que ens trobem és tot el contrari. La gent vol marxar. Tenim molts funcionaris, per exemple, doncs, que estan demanant trasllats perquè doncs, el clima que es viu aquí és un clima d'hostilitat. I és cert que se'ns han oblidat moltes coses perquè hem tingut una pandèmia pel mig, però jo vull recordar el que va passar a l'octubre d'ara fa del 2019, que encara tinc el canvi d'any molt present, però el 2019, quan surt la sentència pels presos del procés, què va passar aquí a Catalunya? Que teníem els carrers literalment en flames. Això no pot ser.
no pot ser que tinguem aquesta crisi de convivència i que tinguem aquestes situacions. I per tant, crec, i és un dels punts i un dels objectius principals que nosaltres defensem des del projecte del Partit Popular, és recuperar la concòrdia a la nostra terra, recuperar la convivència, deixar enrere aquesta etapa, fixar-nos tots un camí comú, que ha de ser tornar a ser aquella Catalunya oberta, plural, que era a més el motor econòmic de la resta d'Espanya i que era una Catalunya admirada arreu del món. Ara, quan el món ens mira amb preocupació i nosaltres volem que el món ens torni a mirar amb orgull com teníem abans. Sí, senyora Roldán, però vostè advoca la convivència i com s'hi arriba fins aquí? Perquè des del Partit Popular sempre s'han mostrat contraris. Ara tenim sobre la taula els indults, que en els propers mesos s'haurà de dirimir al respecte. També la taula de diàleg que va començar el govern de l'Estat amb l'executiu català s'hi ha mostrat crítics des del Partit Popular. Per tant, quina és la seva recepta també per arribar a aquesta convivència? És que fixi's que en parlar dels indults, que sembla que sigui la recepta màgica que té el Partit Socialista ara, però és que jo crec que amb els indults no aconseguirem absolutament res. Per què? Perquè tenim a persones que ara mateix estan en una situació de privació de llibertat perquè van cometre delictes molt greus i entre ells, per exemple, el delicte de malversació, amb diners que havien d'anar a parar als afers socials i que van anar a parar el procés. Imaginem-nos ara, doncs, si disposéssim d'aquests diners pels afers socials, doncs segurament ens anirien molt bé. Se'ls van gastar en el procés. Són persones que, a més, no s'han penedit dels seus actes, que fins i tot treuen pit, que estan orgullosos del que va passar aquí a l'octubre o a la tardor del 2017 i que, a més, ens amenacen amb tornar-ho a fer. És que cada dos per tres els líders independentistes amenacen amb tornar-ho a fer. Per tant, quin indult amb persones que diuen que tornaran a cometre aquells fets que els han portat en aquella situació. Jo crec que quan parlem de concòrdia, que nosaltres estem entestats en recuperar la concòrdia, però la concòrdia exigeix reciprocitat. Hi ha d'haver també una actitud en l'altra persona i aquesta actitud s'ha de vehicular, doncs, a través de dir, bueno, això ho vam fer malament, ens vam equivocar, i no ho tornarem a fer, que és tot el contrari del que està passant. Per tant, hi ha d'haver aquesta actitud de col·laboració entre les dues parts, però el que ens trobem és un separatisme que continua en el mateix projecte que porta defensant en els últims anys, que no ha portat res bo a Catalunya, que fins i tot doncs, ha ocasionat que hi hagi persones que estan en una situació doncs, que és greu a nivell personal, com la de la privació de llibertat. Senyora Roldán, abordem també qüestions allò del dia a dia dels ciutadans que ens puguin estar mirant, com és, per exemple, la qüestió de l'accés a l'habitatge. Judit, quan vulguis. Sí, vostès han estat molt crítics amb la llei que regula el preu dels lloguers. Si accedeixen a govern, revertiran aquesta mesura? Sí, de fet, nosaltres hem impugnat aquesta llei que regula el preu dels lloguers perquè, primer, perquè ens sembla que és inconstitucional i que va en contra dels preceptes i, per tant, ho hem posat en mans també del Tribunal Constitucional, però, a més, és que creiem que amb aquesta llei s'aconseguirà justament l'efecte contrari, que és el que es pretén, suposadament, amb aquesta llei. I tenim experiències en països del nostre entorn que ens demostren que, al final, el que s'aconsegueix és que pugin els preus del lloguer. Per què? Doncs perquè, al final, es redueix el parc disponible de vivenda de lloguer, perquè potser als propietaris no els hi surt a compte i aleshores s'estima més posar aquell pis a la venda, perquè hi tenim també el risc de l'ocupació. Necessitem fer mesures que realment ajudin a poder accedir a aquests habitatges. Per exemple, jo parlava d'aquest programa fiscal que porta el Partit Popular i entre de les bonificacions hi ha bonificacions també per ajudes al lloguer. Jo crec que hem d'actuar en aquesta manera. S'ha d'ampliar també el parc de vivenda pública, perquè ara mateix el percentatge que tenim de vivenda pública és irrisori. I per una altra banda, també, si parlem de vivenda, jo crec que hem de parlar també del tema de l'ocupació, que a més Catalunya és una de les comunitats més castigades per al tema de l'ocupació il·legal. Tenim màfies que s'estan dedicant a ocupar els pisos i el que hem de defensar és aquells propietaris que segurament s'han gastat tots els diners d'una vida en poder pagar una hipoteca i que veuen com de cop i volta doncs, una d'aquestes màfies els ocupa el pis i els fa fora de casa seva. Crec que aquí hem de ser zero permissius i nosaltres també portem una llei al respecte per poder combatre aquesta ocupació il·legal dels pisos. Mira, una altra qüestió que aquí al Notícies en Xarxa és un clàssic també perquè ens preocupa molt, el territori, és la qüestió de les infraestructures, que ja sabem com està, a més vostè és de Tarragona, sí. Per tant sap perfectament el pa que s'hi dona, i altres territoris que estan molt preocupats de que sovint aquesta connexió no és gaire bona a nivell d'infraestructures. No és així, Pilar?
Doncs sí, efectivament, a la Catalunya Central patim una problemàtica molt seriosa, sobretot al Bages, amb la nefasta C-55. El tema ferroviari també és un autèntic desastre, tant Ferrocarrils de la Generalitat com Renfe, i jo volia saber, des del Partit Popular, si tenen pensat algun tipus de solució i, sobretot, doncs, una injecció econòmica perquè això se solventi. Doncs és veritat que és una reclamació pràcticament històrica que es fa amb el tema de les infraestructures, sobretot en algunes zones en concret. Per exemple, si parlem de la C-55, nosaltres des del Partit Popular hem reclamat també el desdoblament d'aquesta C-55, que a més té un alt índex de sinistralitat i que per tant hem d'evitar. En aquest sentit, cal fer, doncs, cal arreglar el ferm de la carretera, cal posar mesures com per exemple doncs, aquelles new jerseys, no sé com s'acaba de dir la terminologia correcta, però per fer una mitjana, no? Els blocs de formigó. Els blocs de formigó, sí. Per entendre'ns, no? Per evitar precisament doncs, tota aquesta problemàtica, tots els accidents i els sinistres que es donen a la C-55. Per tant, nosaltres continuarem doncs, reclamant aquest desdoblament de la C-55. Necessitem més diners, evidentment que sí. Pel que fa al tema de Rodalies i el servei de ferrocarrils i també de Renfe, que també és una de les altres reclamacions històriques que s'han fet, i fins i tot la Generalitat sempre ha reclamat, no? Les competències a Renfe, que és una cosa que a mi em sobta, perquè sempre veiem reclamar competències, però és que potser primer cal gestionar bé les competències que es tenen, perquè jo vull recordar que en matèria ferroviària i pel que fa al servei de Renfe, la Generalitat té competències pel que fa, doncs, per exemple, als horaris, al manteniment, a les tarifes. Jo sóc usuària d'aquest servei i la veritat és que el pateixo també, el pateixo, i moltes vegades has d'agafar un tren molt abans, perquè si no ja veus que no arribaràs, perquè el tren malauradament mai arriba a la seva hora. Per tant, jo el que li demano a la Generalitat és primer doncs que sigui molt conscient de que no cal reclamar competències, que primer ens hem de centrar en les competències que tenim aquí i que les gestionin bé, i que s'ha de fer una reorganització del servei, i evidentment també, sobretot, quan es tenen aquells en reunions i aquelles taules per parlar de coses com aquesta, per parlar, per exemple, dels recursos que han d'arribar a Catalunya, per fer una priorització de les infraestructures, el govern de la Generalitat ha d'anar a aquelles reunions, perquè moltes vegades ens hem quedat sense representació en aquestes reunions, doncs, per aquesta batalla política que té el separatisme, i això al final perjudica a tots els catalans. Per tant, quan es parli de repartiment, quan es parli de finançament, quan es parlin de pressupostos, el govern de la Generalitat ha d'estar present en aquestes reunions, que és una de les coses que nosaltres també portem al nostre programa. No podem deixar els catalans sense representació en aquestes reunions, que són vitals, perquè segurament doncs, amb aquests diners podrem arreglar aquestes infraestructures tan necessàries també al nostre territori. No tenim temps per més, hem esgotat ja 50 minuts d'entrevista, sí, per tant, crec que hem pogut passar, hem pogut tocar moltes qüestions. Moltíssimes gràcies, Lorena Roldán, número 2 del PP per Barcelona, per haver-nos acompanyat avui i per explicar-nos què pensen fer en aquesta legislatura. Comenci quan comenci, ja veurem si serà el febrer, si serà el maig, si serà el setembre, ja veurem. Gràcies per haver vingut. Un plaer, moltes gràcies. I també convidem a les nostres companyes des d'Hospitalet, des de Manresa, des de Ripoll, Judit, Pilar i Rosa, també moltíssimes gràcies per haver intervingut i donar-nos un cop de mà amb aquesta entrevista. Que vagi molt bé també, companyes, molt bon dia. Adéu, bon dia. Molt bon dia. I nosaltres ho deixem aquí, com sempre. Demà, més notícies en xarxa, a partir de les 7 del matí. Que vagi molt bé. Bon dijous.